Hola, sóc Julià Peiró i estic aquí a Catalunya Ràdio no perquè hagi vingut a fer la casa de ningú, encara que aquí n'hi ha més de quatre que se la mereixen, sinó perquè he vingut a portar la porra del Mundial de Catalunya Ràdio, la porra de la Copa Mundial de la FIFA Brasil 2014. Jo ja la tinc feta, l'he portada en persona, però vosaltres no cal que la porteu. L'heu de fer tots, això sí, però la teniu de penjar a la web de Catalunya Ràdio.